Hola, soc Julio Huerta, director de la Fundació Horta Sud. Per a mi, l'Ateneu té quatre elements claus que l'han fet ser un projecte d'èxit. Primer, el projecte educatiu. Més enllà del projecte educatiu musical, el projecte educatiu en les persones i el foment de l'autonomia i de la capacitat crítica de cada un dels membres del grup. El segon, ha sigut capaç de crear una cultura pròpia, una manera de fer la festa, de fer la música, de fer comunitat, de relacionar-se, de celebrar, una altra manera de fer les coses. El tercer element seria la participació de cada un dels membres del grup, formar part del grup i que la gent se senta part d'aquest projecte comú. I per últim, la voluntat que ha tingut sempre de millorar la comunitat i de millorar les persones amb les que treballa. I en el vostre permís vaig a llegir-vos una coseta que vos sonarà. Diu així en paraules del propi Ateneu: no ensenyem art perquè esperem que tots siguen artistes. No per a que vostè cante, balle, actue, pinte o investigue tota la vida. Sí per a que siga més humà, per a que reconega la bellesa, per a que desenvolupe la imaginació, per a tindre alguna cosa a la que aferrar-se, per a que tinga més amor, més compassió, més gentilesa, més bondat, més vida i felicitat. Una abraçada forta a tots.